dona, una dona que és una dona de sincera. Amb nosaltres va estar-hi l'any passat i va deixar una petjada molt profunda. Simone Lambrex. Hi ha hagut també forts aplaudiments a Joan Manuel Serrat, que no ha pogut ser present a aquest concert, perquè durant aquests dies està actuant a Madrid presentant el seu àlbum Sombres de la Xina. Hem pogut veure també un vídeo que recollia una mica la trajectòria musical d'en Carles Sabater, que incluïa també un petit fragment cantat per ell i un agraïment al públic. I ara la violinista Simone Lambrex ja és a l'escenari. Thank you.
exorcisme al violí de Simon Lambrex, aquí acompanyant aquest tema de la taverna d'Old John. Fem una petita pausa i tornem de seguida.